Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera del Buirac de Memòries i això són les píndoles des del balcó. Avui en la píndola número 6 i segurament en un episodi doble parlarem d'un tema que considero prou atractiu i molt divertit. Tots per un per tots. Us sona? Bé, els mosqueters tenen història, tenen moltíssima història més enllà simplement del que podrien ser les novel·les. En aquest episodi veurem una mica què significava, què eren aquests mosqueters, quina veritat tenien les novel·les d'Alexandre Dumas, i en el proper episodi veurem potser un tema encara més interessant, els mosqueters catalans. El primer que hem de fer per tal de poder-nos situar en el context d'aquest cos armat que eren els mosqueters, de fet els mosqueters eren un tipus de soldats que no era estrictament un tipus d'espadatxins com es podia desprendre per molts de vosaltres de les pel·lícules, i el context en què apareix aquest cos armat és el segle XVII. El segle XVII va ser una època dura, va ser una època realment trista. De fet, molts historiadors parlen del segle de plom, perquè va ser un segle de guerres continuades. Comença, de fet, amb una altra gran desgràcia, que va ser la segona gran cacera de bruixes, que és ben bé a principis d'aquest segle, arreu d'Europa i, per exemple, a Catalunya en especial, a la península Ibèrica. Continua amb la Guerra dels 30 anys al centre d'Europa, una guerra que comença per motius presumptament religiosos, però que va desembocant precisament en una gran partida d'escacs geopolítica entre castellans i francesos pel domini i l'hegemonia d'Europa i, de fet, les colònies i el món conegut. I en el nostre cas acaba amb la Guerra dels Segadors, que comença el 1640 i acaba el 1659. 18 anys d'una guerra extraordinàriament cruel que arrasa el país i acaba fins i tot partint-lo en el moment en què s'arrabassa la Catalunya Nord per regalar-la al regne de França. Per poder-nos imaginar una mica l'època i fer-ho més així en sintonia amb aquest to una mica també de històries d'aventures que farem aquests dos capítols, podem imaginar ben bé la França aquesta que es recrea en les pel·lícules dels mosqueters, pròpiament dita, no? En l'àmbit ibèric, en concret en Castella, és l'època dels pícaros, és l'època de l'alcalde de Zalamea, és l'època de Calderón de la Barca, que de fet és un soldat, igual que Cervantes, l'època de Góngora, d'un imperi en absoluta decadència que domina moltes parts del món. És, en realitat, la monarquia hispànica és un estat compost de diversos estats vinculats, però que dintre seu té la gran bèstia, que és l'imperi castellà, que acabarà amb el seu intent de domini fins i tot dels antics aliats, autodestruint-se a si mateixa com a imperi. Quan a Catalunya, per imaginar-nos més aviat una mica l'ambient, no són del tot encertats alguns dels quadres que s'han fet famosos amb la Guerra dels Segadors, amb barretines i fals, etc. És un ambient més aviat com el que, per exemple, la sèrie Serrallonga, que hauria estat un gran film al meu gust si no hagués dedicat més minutatge als polvos que són els fets que va fer aquest bandoler Serrallonga. Doncs aquí hi ha una ambientació que està prou bona, amb aquells barrets de l'Ample, amb els pedrenyals, les pistoles, els mosquets, els arcabussos, que eren una mica les armes que haurien fet servir aquells segadors i la resta de motinats barcelonins que el dia del Corpus de Sang van acabar amb la vida del virrei. Els mosqueters tenen un origen prou antic, que és la modernització de l'exèrcit a l'època del Renaixement. Aquesta modernització ens ve sobretot des dels tercios castellans, molta gent diu tercios hispànics, però de fet estaven lluitant per defensar el poder del rei i els nobles castellans, per tant, diguéssim que feien un servei bàsicament a Castella i ampliar aquest seu imperi que estava entre cometes dins la monarquia hispànica. Comencen amb les guerres en què Ferran II, Ferran el Catòlic, recupera el regne de Nàpols, que havia estat del seu oncle Alfons el Magnànim, i aquesta campanya s'utilitza per primera vegada a gran escala un tipus d'unitat militar que es composa d'una banda de piquers formant una sèrie de quadrats com si fossin uns castells, i al centre hi tenen tiradors, en aquest cas arcabussers al principi, i després amb l'arma evolucionarà fins als mosqueters, que aquests quadrats es van desplaçant pel camp de batalla i de tant en tant, quan troben un quadrat enemic o una unitat que estigués en línia formada de l'enemic, doncs
s'obren, deixen sortir els tiradors, que fan una mosquetada o foc granejat damunt de l'enemic, llavors es tornen a amagar dintre el castell, fins que aquest castell o bé conté una càrrega de cavalleria o salta damunt d'un altre castell i es van punxant els uns als altres, com havien fet, de fet. Recordem que el món renaixentista és un intent de recuperació del món antic, com havien fet les falangs hel·lenístiques o havien fet els exèrcits de l'antiguitat. Molt bé, sabem quina funció fan els mosqueters, llavors comprendrem lògicament que un cop existeix un avenç, en aquest cas tècnic, s'aplica arreu on es pot aplicar, i així podem dir que la majoria d'exèrcits europeus tenien unitats de mosqueters. Gustau Adolf de Suècia, que de fet els va modernitzar extraordinàriament, a l'Anglaterra de Cromwell, que va copiar a Gustau Adolf, els tercios, evidentment, que ja és una mica on s'origina aquest ofici, evidentment, que portaven mosqueters. De fet, si us fixeu, la pel·lícula La Triste, el paper que fa el capitán és al final de la batalla de Rocroi, és el que fa de mosqueter. Després també tenim, evidentment, a França, i així una mica en tot aquest context europeu, a Alemanya, a Rússia fins i tot. I en el cas de Catalunya no era pas diferent, avui no hi entrarem gaire, però cal dir que totes les unitats armades que depenien, per exemple, de les municipalitats, tenien l'exèrcit organitzat a partir de gremis i hi havia unitats específiques, i en aquest cas, per exemple, a Barcelona mateix, a la Coronela, i ara us veureu tot seguit una imatge, hi ha també una unitat pròpia de mosqueters. Val a dir que els catalans no tenen gaire tirada a entrar en aquests tercios, perquè era un tema d'anar a l'estranger. Penseu que fins i tot les lleis catalanes prohibien una recluta per anar a combatre lluny del país, a no ser que fos consentida i contractada, no? I hem acabat d'esbrinar els historiadors per què no hi tenien tanta tirada els catalans. Se sap que hi va haver-hi un tercio aixecat per un noble català. Els nobles catalans sí que n'hi havia alguns que, clar, per fer fortuna i per progressar, entraven dintre els tercios, que van anar concretament al front de Flandes, un tercio de catalans, no ben bé necessàriament de mosqueters, però sí de combatents, de soldats, i que els castellans, amb aquesta simpatia i aquesta cordialitat que els caracteritza, els anomenaven el tercio de los papagayos, perquè com que parlaven en català, i de fet els flamencs se'ls confonien i es pensaven que eren melons. I ara us explicaré, faré 5 cèntims abans d'acabar, d'aquests mosqueters que apareixen en les novel·les d'Alexandre Dumas, perquè realment hem de dir que no eren pas personatges exclusivament de ficció. D'Artagnan, el capità dels mosqueters, que efectivament acabarà sent capità de mosqueters, és Charles de Batz-Castelmort, i d'Artagnan és un cognom de la seva mare. La seva mare és Françoise de Montesquieu d'Artagnan, i llavors aquest jove que neix a l'actual departament de Gers, enmig d'Occitània, diríem, decideix anar a buscar fortuna a París, com feien la majoria. També hi havia molts que havien anat a buscar fortuna cap a Catalunya, amb la gran emigració del segle XVII. En aquest cas, com la majoria de nobles al servei del rei de França, decideix anar cap a París el 1640, i allà és on tot coneix els seus companys d'armes, Athos, Porthos, Aramis, que són els cognoms, de fet, camuflats, d'Athos, d'Aramis i de Porthos. Aquests 3 personatges ja hi eren quan ell va arribar, eren tots biarnesos, i de fet tots eren parents en major o menor grau del capità de Treville, que també és un personatge històric i també era un biarnès de pro. Un cop incorporat en aquesta unitat, que van ser els mosqueters del rei, a França els mosqueters, hi havia la guàrdia de corps del rei, s'havia canviat recentment i havien passat a ser el que eren els mosqueters, una unitat armada. Inicialment s'estava pensant si eren a cavall o eren a peu. En els altres exèrcits europeus els mosqueters a cavall era el que en deien els dragons, i es va decidir que també seguia sent una unitat muntada. De fet, Cardenal, efectivament, com apareix en les històries, tenia la seva pròpia unitat de mosqueters, que el rei li va donar permís per tenir, i existia aquella rivalitat que reflecteixen les històries i les novel·les. El cas és que es distingien pel color de la gualdrapa dels cavalls, és a dir, els draps que portaven, el vestimenta que portaven els cavalls. Els mosqueters del rei eren els mosqueters grisos,
i els mosqueters del cardenal, i encara ho fa més sinistre, eren els mosqueters negres, no? I passaven el dia, evidentment, sent la guàrdia del rei, doncs majoritàriament a París, i fent el gandul i barrejant, com de fet explica en les seves novel·les Alexandre de Dumas. No és una cosa gaire ensucrada, com algunes vegades podeu veure a les pel·lícules, sinó que reflecteix força bé aquella psicologia bergant, canalla, de tota aquella gent, no? D'Artagnan i els seus companys ben aviat es desfogaran. D'Artagnan en concret, el 1640 ja comença les seves accions d'armes i, per exemple, estarà en la presa de Colliure i la presa de Perpinyà, que són unes de les batalles més importants de la Guerra dels Segadors, que són dos places que en l'inici de la guerra s'han quedat ben bé dintre la rereguarda. Recordem que Rosselló i Cerdanya eren Catalunya, eren part del Principat, de fet el nom oficial era el Principat i Comtats, i un cop va començar la Guerra dels Segadors, Roses, Perpinyà i altres fortaleses importants estaven guarnides, estaven amb soldats allà dintre perquè feien la funció de defensar les propietats peninsulars de la monarquia hispànica de l'atac dels francesos, que eren els seus grans enemics i rivals. En aquesta bossa que queda a la retaguarda, a la Guerra dels Segadors, és on faran les seves primeres accions d'armes. Cap de pocs anys desapareixen tant el cardenal Richelieu com el rei Lluís XIII. Passa una mena d'època d'indefinició dels mosqueters. Els mosqueters del cardenal passaran una mica titularitat del seu successor ideològic i polític, que és el cardenal Mazzarino, que era un seu deixeble, que va assumir el seu càrrec de primer ministre, de persona poderosa a la monarquia francesa. Els altres es converteixen en una mena de matons al servei del cardenal Mazzarino, i aquí destacarà D'Artagnan fent missions sobretot una mica delicades, una mica així missions secretes, fins que tornin a recuperar els mosqueters del rei la seva legalitat, el seu estatus, i es tornen a instaurar, i la seva rivalitat coneguda amb els propis del cardenal. El cardenal que decideix una mica com a primer ministre que el front català ja no és tan interessant, se centra més en Itàlia, com ens fa pensar el seu cognom, cosa que portarà que una mica es debiliti molt l'acció de França a Catalunya i hàgim d'aguantar els catalans sols l'envestida dels castellans. Per això en parlarem també el proper dia, quan parlem dels mosqueters catalans. En el cas del senyor d'Artagnan, segueix els seus fets d'armes, continua la seva carrera, fa missions molt delicades, entre altres, per exemple, està encarregat de custodiar durant 4 anys sencers, és a dir, acompanyar dia i nit, l'antic ministre Fouquet, que havia sigut el ministre de Finances de Lluís XIV quan era un nen i que havia teixit tota una sèrie de clienteles de poder, de corrupció, no? Era com una mena de superministre, una font de poder del regne, i és un dels primers que Lluís XIV, en el seu esforç per esdevenir el que seria el rei sol, és a dir, el poder absolut a França, doncs baixa del pedestal, la tonyina una mica, i li confisca tots els béns, d'acord? Doncs D'Artagnan serà l'encarregat de tenir-ne custòdia. Farà missions d'espionatge una mica entre el poble de París en els moments delicats per saber una mica com estava el panorama, farà missions a Anglaterra per tal de sondejar diferents actors polítics, de veure si Cromwell era un candidat sòlid com perquè França el recolzés en contra del seu propi monarca, com va passar. I bé, les missions d'Artagnan aniran pujant de nivell fins que al final de la seva vida acabarà essent el capità, pròpiament, tal com surt a les cròniques, dels mosqueters del rei. I és per això que Gauthier de Sarlas en farà una petita novel·la que surt el 1700 i que serà la base per a Alexandre Dumas per fer els seus 3 mosqueters el 1844. En quant a Athos, Armand d'Athos en concret es deia, va morir en alguna trifulca que no queda ben bé clara com és. Els altres 2 sobreviuran i de fet abandonaran el cos dels mosqueters. Aramitz, tal com una mica es desprèn de les novel·les, és un personatge religiós, acabarà sent capellà, tot i haver estat casat, igual que el seu pare, igual que el seu avi, en allà una parròquia del Bearn, i Porthos, que una mica la literatura sembla que és el pòtol, sembla que és el menys educat de tots, o el que menys, o el fort o el gros, realment és possible que fos més aviat la personalitat del seu germà. Ell, el Porthos que acompanyava, que havia conegut D'Artagnan i que havia compartit missions amb ell, acabarà sent el secretari del Parlament del Bearn durant molts anys, en el que viurà més de tots ells, i morirà ben bé en plena guerra de successió, el 1712, en els seus
diguéssim, les seves propietats com un personatge d'ofici de la ploma. D'Artagnan, tal com us faig un spoiler, apareix a la novel·la, morirà a Maastricht, a Holanda, en la guerra franco-holandesa. De fet, cada vegada que el rei Lluís XIV passava una etapa de la seva adolescència, li sortia l'acné i hi havia una guerra. Li sortien els primers pèls i hi havia una altra guerra. Hi haurà una època que en els meus articles dels segadors de vigatans en dic l'asa dels cops, és l'article 17, l'últim que vaig sortir abans que hi hagués el confinament, que vaig publicar amb vosaltres, diríem, doncs provoca una guerra diferent. I en aquest cas la guerra franco-holandesa, i serà on el capità d'Artagnan, en una decisió molt imprudent del rei, que és enviar endavant els mosqueters en un assalt de trinxeres, morirà el capità d'Artagnan, perquè era dels pocs que encara continuava posant-se directament al capdavant dels seus homes. Doncs bé, espero que us hagi sigut interessant aquest personatge d'Artagnan. De fet, he oblidat una mica parlar del seu món sentimental, que realment era molt ampli. Va casar amb una vídua rica, però una mica valent-se del prestigi dels mosqueters del rei, diguéssim que era un gran jugador i treia força sovint diners extras a partir de certes dames o fins i tot altres vídues que s'interessaven per aquesta mena de soldats tan ben plantats, tan ben posicionats com eren els mosqueters. El proper dia continuarem per un tema que per mi és més interessant, que són els mosqueters catalans, i que potser és força desconegut. Espero que us hagi agradat. Si és així, teniu aquí les manetes, els dits en l'aire, el que sigui per marcar. Si no, seguiu el canal i us interessa, doncs marqueu m'agrada i així podeu anar rebent totes les actualitzacions d'aquests temes de les píndoles del balcó, que potser acabaré mutant a píndoles des de l'escriptori. Compartiu amb tothom que pugueu, perquè la història és un tema superinteressant i els catalans anem una mica mancats de coneixements d'història pròpia, no perquè ho decidim, sinó més aviat perquè se'ns ha vingut imposat. I qualsevol comentari, qualsevol pregunta, aquí teniu l'espai adient i us espero. Salut! Ens mirem la tele com si fos aigua glaçada, les finestres, les parets, les portes, la teulada. 7.000 anys d'història humana resumits en un principi, la vergonya ens embolcalla, esperem que